Continuarem ara amb un poema de la Dolors Miquel. Ella va néixer a la ciutat de Lleida el 1960. Ha rebut els premis literaris Rosa Leveroni, el Ciutat de Barcelona i el Gabriel Ferrater, entre altres. Del seu poemari, Allòs, us en llegirem el poema animal inclòs dins els 13 estats de la matèria. Poema animal. Vine. Estic bloquejada. No puc escriure res. No puc pensar en res. Tinc un curtcircuit. Els cables em ballen al cap. Les molècules s'enfonen. Hi ha una tempesta d'àtoms. Hi ha una explosió neuronal. El meu cos reclama carn. La teva carn. La teva. L'aliment animal, la sensació robada, la sensació animal. Estic bloquejada, tinc un curtcircuit. Sóc un robot del meu sexe. Tu pots moure els terminals. El meu desig engabiat m'esgarrapa com una fera. Vol llançar-se contra tu. Vol la teva carn, la teva. Sóc l'autòmat del meu desig. Cap terminal em funciona. Tinc un curtcircuit. Estic bloquejada. Vine.